Bon vespre. Gràcies, gràcies per ser aquí, benvinguts. Aquesta no, és segurament és un dels actes més emotius i que ens fa més goig que pot fer un festival de cinema. No vam poder celebrar la 17a edició, la vam tallar l'any passat. L'últim premi d'honor que donàvem era amb en Sergi López i tornem. Aquesta és la sessió en la que atorguem el premi d'honor de la 17a edició del Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya. Pels organitzadors d'un festival, sens dubte, un plaer i un goig poder tenir sessions com aquestes, poder atorgar premis com aquests, i més amb persones com la que avui el rebrà. Una directora catalana que ha fet meravelles, que ens ha emocionat a la pantalla amb imatges com aquestes. Trobaràs persones que estan en la teva mateixa situació i crec que et poden ajudar molt. Jo no vull dir ningú. Vale. Perdona. Vés a buscar el pastís a la cuina. Tenga unos zapatos no quiere decir que pueda dejar de bailar. És un petit resum, molt petit, una petita mostra. Segurament no és la més encertada i segurament ens n'hem deixat. Després ens ho explicarà la premiada. És del Festival Internacional de Cinema Social i aquest premi, evidentment, té caire social. Però perquè ens expliqui per què l'organització ha decidit enguany atorgar aquest premi d'honor, té la paraula el director del festival, en Serafí Vallecillos. Bona nit. Judit Colell, guionista, productora i directora, nascuda a Sant Cugat del Vallès, ha transitat per tot l'espectre cinematogràfic, llargs, curts, documental, ficció, i ho ha fet sempre abordant temàtiques que posaven l'espectador davant problemes socials. Ja parli de la sida, els discapacitats o la violència de gènere, la Judit sempre ho fa amb mirada profunda, respectuosa i gens moralista, i sobretot amb mirada de dona. Aquestes dones tan importants en la seva filmografia que ens aporten un punt de vista diferent i necessari. Des del llunyà 1995, en què el seu curtmetratge Escrits a la pell va ser nominat al Goya, ha anat desenvolupant un estil cinematogràfic on el treball d'actors i sobretot d'actrius ha anat cobrant cada vegada més importància. Avui, per homenatjar-la, ho hauríem tingut fàcil amb la projecció de Dones, 53 dies d'hivern o la impactant Elisa K. Per això hem volgut anar una mica a contracorrent i recuperar aquestes radiacions que pràcticament suposen un tet-a-tet entre dos grans actors. Això sí, amb la veu en off de la Maria Pau Pigem per posar-nos en context. Evidentment esperem poder gaudir aviat de l'aventura dominicana de la Judit amb el seu últim llarg pendent d'estrena, 15 hores, on torna a donar visibilitat a la injustícia social que pateixen les dones actualment. No vull acabar aquest breu comentari sense esmentar la vessant docent de la Judit com a professora de comunicació audiovisual o la seva aportació per fundar CIMA,
l'Associació de Dones Cineastes, o ara fa uns anys com a membre de l'Acadèmia de Cine Espanyol i en l'actualitat el seu càrrec a la Junta Directiva de l'Acadèmia del Cinema Català. En definitiva, la seva trajectòria professional i humana i el seu compromís social evidenciat en els seus treballs cinematogràfics la fan abastament mereixedora del Premi d'Honor de la present edició del CLAM. Moltes felicitats, Judit, i estem encantats i honorats de poder-te donar avui aquest premi. Abans de rebre la Judit a l'escenari, és per nosaltres un goig i tot un luxe, no li donarem nosaltres, perquè ens acompanya un dels seus actors i pels amants del cinema, però sobretot pels amants del teatre. És un goig tenir aquí per aquest llibre el premi a la Judit Colella amb Ferran Renyer. Ferran. I ara sí, Judit. Judit Colell, Premi d'Honor d'aquesta 17a edició del Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya. És un veritable honor fer-li entrega d'aquest premi a la Judit. La seva carrera ha quedat realment explicada i molt matitzada. El seu compromís com a dona, com a directora de dones, és altíssim, i també el seu treball al davant de l'Acadèmia del Cinema Espanyol. I ara presentarà la seva candidatura a l'Acadèmia del Cinema Català. És una dona realment compromesa i també és un honor molt, molt gran que s'hagi escollit aquesta pel·lícula Radiacions, que va ser un treball fantàstic, que era un mà a mà, és un mà a mà del Francesc Corella i meu, i que va ser un treball molt, molt exhaustiu, molt... La Judit ens va comprometre molt amb aquest... Ens ho vam passar molt bé. I volíem donar-li els dos, però Francesc Corella, des que ha fet Merlí, és un home que no para, i està a Argentina i a Buenos Aires, viste? I està fent una sèrie fantàstica, però em sembla que finalment podem comptar a la seva participació. Sí? Sí. El tenim per aquí? Hola, bon vespre, amics de Manresa i del Festival CLAM. Malauradament m'ha estat del tot impossible assistir presencialment aquesta nit en aquest acte perquè em trobo a Buenos Aires per feina, però és un goig i un plaer per mi i un honor compartir, encara que sigui virtualment, amb el meu gran amic Ferran Renyer aquesta entrega del Premi a la Trajectòria Professional a la Judit Colell. La gran Judit Colell, una directora, una dona, una professional d'una alçada espectacular amb tot el que ha fet al llarg de la seva trajectòria, ha demostrat el seu toc exquisit, sempre coherent i compromès amb les causes, amb moltes causes socials, amb tot el que ha fet, ha donat el seu segell i amb una dedicació absoluta, i ha estat un plaer compartir amb ella i amb el Ferran i amb el Josep Maria Domènech, el Meque, un gran amic també molt recordat, aquestes radiacions. Va ser una experiència magnífica i ens ho vam treballar molt, però també vam riure molt també. Judit Colell, t'ho mereixes tant, t'ho mereixes d'aquí a Lima, bé, en tot cas d'aquí a Buenos Aires, no importa. Felicitats i enhorabona de debò per tot el que has fet i el que fas i el que faràs encara. Bona nit a tots, una abraçada i fins aviat. L'Orella i jo, és un plaer magnífic. Estic totalment emocionada. Això volíem, això volíem. Doncs et faig entrega d'això en nom de tots dos. Moltíssimes gràcies. En nom del CLAM. Perdó. M'ho ha demanat la premsa. Us podeu posar al centre, tots tres, sisplau, per les fotos. Gràcies.
escollit, el micro és tot teu. Un honor tenir-la parlant aquí, la propera presidenta de l'Acadèmia del Cinema Espanyol. Bueno, no, un moment... Per nosaltres no quedarà. Un moment que ens presentem dos, ja veurem. Bueno, jo estaré ben feliç de ser-ho, si es dona el cas. Quantes coses a dir. En primer lloc, quina emoció que aquest premi me l'hagueu donat tu, Ferran, i el Francesc, que està a Buenos Aires, perquè realment treballar amb vosaltres va ser una de les experiències més maques de la meva carrera. Sou dos persones sàvies, magnífiques, bona gent, brillants com a actors i com a persones. No, realment va ser un gran plaer, que a veure si repetim, i que em doneu el premi, que estiguis tu aquí i que... Ai, mira, ja l'he donat un cop. I que el Francesc també des de Buenos Aires ens hagi enviat un missatge, de veritat que és una meravella. La següent cosa és que avui llegia el Regió 7 que em donaven el premi, ja d'entrada a mi em va fer moltíssima il·lusió i us agraeixo moltíssim, moltíssim, el CLAM. Jo ja fa uns anys vaig venir també, crec que de jurat, em sembla, vaig estar a Barclays, me'n recordo, però bueno, us agraeixo moltíssim aquest premi, de veritat, perquè en primer lloc sempre fa molta il·lusió que et donin premis, però sobretot també perquè és un festival de cinema social i jo penso que és molt important el cinema social, jo penso que és molt important el compromís social i que hem de tenir tots cada vegada més clar que a través del cinema, a través de la cultura podem conscienciar de moltes coses, podem donar molts missatges i podem canviar moltes coses i això penso que és molt important. Però a més avui llegint el Regió 7 he vist que deien que pel meu activisme, que jo he pensat, ui, activisme, i aleshores he vist que sí, que realment parlaven de l'activisme en donar a conèixer la figura de la dona en el cinema. A part de també pels temes socials que he tractat a les meves pel·lícules, i això és una cosa que no te'n dones massa compte quan ho fas. Quan et vas fent pel·lícules et vas trobant amb diferents temes que vas abordant per un costat o per un altre, i al final quan mires enrere, i avui ara mirant aquí el resum que heu fet, que faltaven algunes coses, però no faltava res que heu dit, i ens diràs si faltava alguna cosa. Doncs tècnics està bé, eh? No, només, molt bé, molt bé. Només hi ha una cosa, perdoneu, que és, jo he nascut a Barcelona, no sé per quina raó, la Wikipedia posa que he nascut a Sant Cugat del Vallès, no sé com, visc a Sant Cugat del Vallès, no m'importa, però no, és culpa de la Wikipedia, no és culpa vostra, si es posa tot arreu, no hi ha, però bueno, és igual, com que visc allà, tampoc és res greu. Però bé, quan mires enrere te'n dones compte de que sí, que realment les teves pel·lícules, gairebé totes, per no dir totes, tenen una vessant social. I aleshores te'n dones compte de que probablement és el que m'interessa parlar i probablement és del que m'interessarà parlar la resta de la meva vida sense cap mena de dubte. Probablement té molt a veure amb la meva postura davant de la vida, amb la meva postura ideològica, que no me n'amago mai gens, i que a més cada vegada veient el que passa en el món, veient les injustícies i veient les barbaritats que passen en el món, te'n dones compte de que cada vegada és més necessari. Cada vegada és més necessari el cinema social, cada vegada és més necessari que tinguem consciència social. I per això penso que és molt important. I estic molt contenta d'això. Aleshores, penso també que la vessant aquesta de donar a conèixer la dona dins del cinema també és una cosa que també gairebé la vaig fer sense adonar-me'n, perquè és una cosa que la porto molt dins meu. Jo sóc feminista, no me n'amago, no vull allò de no, ni masclista ni feminista, no, jo sóc feminista, molt feminista, i no em fa cap vergonya dir-ho. I vaig fundar CIMA fa molts anys i sempre he estat lluitant per potenciar la figura de la dona dins del cinema, sobretot en les labors més de lideratge, en la direcció, en la producció, en el guió, en la fotografia, en la música. Realment és una problemàtica molt, molt greu que tenim, tenint en compte que només som un 15% de dones, per exemple, dirigint, en aquest país o qualsevol altre, perquè és que no, això és igual, a tot arreu és el mateix desastre. Excepte Suècia, que van fer unes polítiques molt destinades, va haver una directora general que se'n va donar compte de que hi havia aquest problema i va fer unes polítiques molt clares i destinades a solucionar aquest tema i en 3 anys va aconseguir que hi hagués un 50-50.
I sense, a més, sense perdre gens qualitat, perquè això és una tonteria, allò que diuen, no, la meritocràcia. No, no és la meritocràcia, és que és un problema. Però és que és un problema que, de nou, una altra vegada, la importància del tema social, de nou és un problema que tenim a la societat. No pot ser que les dones cobrin menys que els homes. No pot ser. No pot ser de cap manera. No pot ser que les dones les acomiadin per estar embarassades o per ser mares o per... No pot ser, de cap manera. I això mateix es reflexa en el cinema i en el món de la cultura. I per últim vull agrair aquest premi a les tres persones més importants de la meva vida, que són els meus dos fills, el Pau i la Clara. I sobretot el Jordi Cadena, que està aquí sentat, i que a més és el codirector de l'ISAK, a part d'un dels millors directors que conec, i una persona que ha estat sempre la meva inspiració, el meu company, i que m'ha ajudat, i que sense ell hagués sigut impossible fer tot això que he fet. I em sembla que no em deixo res, o sigui que moltíssimes gràcies, i de nou, mil gràcies Ferran, i mil gràcies Clam, i llarga vida al Clam. Moltes gràcies, Judit, moltes gràcies. Moltes gràcies, Ferran. I gràcies també, Jordi, per ser aquí. Bé, la millor manera de fer parlar amb una directora de cinema és amb el seu treball. Us deixem amb la projecció de Radiacions. Mm-hmm.